Victòria de prestigi del cadet sub-16 masculí que s'ha imposat a l'Espanyol sent superior sobre el terreny de joc i remuntant amb un tram final de partit espectacular en el qual han sotmès els blanquiblaus amb arribades constants. Una victòria, a més, que situa l'equip colíder a la divisió d'honor sub-16 amb 41 punts, juntament amb l'Espanyol, i que allarga fins a 7 la ratxa de partits consecutius guanyats en una temporada, fins ara, excel·lent. Moja ha obert el marcador amb un golaç, ell mateix s'ha anticipat a la seva pròpia àrea per recuperar l'esfèrica en un córner favorable a l'Espanyol i ha posat la directa. Recorrent-se tot el camp, ha connectat amb Clifford, que li ha tornat la pilota a l'espai i des de dins l'àrea ha definit amb qualitat el pal curt per fer l'1-0. Una pèrdua a la frontal poc després, però ha derivat en l'empat dels visitants, que han trobat la defensa molt oberta i han filtrat la passada per un Ethan que ha rematat sense oposició. A la represa, un nou revés als pocs minuts d'arrencar. Sergi ha fet un bon control orientat per superar el defensor i amb un xut creuat ha revertit l'electrònic en una acció aïllada. Lluny de baixar els braços, els vermells han fet un pas endavant i han gaudit dels seus millors minuts dins del partit. Clifford, que ha portat de corcoll a la defensa blanc-i-blava, ha rebut a la banda esquerra, ha canviat el ritme per desfer-se del lateral i ha posat la centrada enrere per un Eric Arroyo que amb un gran toc d'esperó ha tornat a igualar el marcador. Els cervesers han generat múltiples arribades davant un Espanyol sotmès a la reuxa ofensiva de l'Adam i ja a la recta final Rofin ha picat a l'esquena, ha amagat amb el xut per fintar el defensor i ha definit amb un tir fora al pal curt per remuntar de nou i fer embuixir l'equip amb un 3-2 més que merescut. 3 punts valuosos en un partidàs dels vermells a la ciutat esportiva, recompensa més que just el gran treball que porten fent durant tota la temporada i mèrit gegant tant del sub-16 masculí com del sub-13 el fet de ser capaços a aquestes alçades de la competició de ser co-líders i estar lluitant per la Lliga.